El debut a la Lliga Catalana EVA amb derbi entre el CB Salou i l'ADT Torrefort haurà d'esperar. El partit s'ajornarà després que la federació hagi acceptat la petició dels de Ponent, que encara confeccionen gran part de la plantilla per la nova temporada. Així, el duel se celebrarà l'1 d'octubre a Salou i no pas aquest diumenge, tal com estava previst inicialment. El CB Salou no ha posat traves per l'endarreriment de la primera jornada de la Lliga Catalana i aprofitarà la data lliure per celebrar un amistós aquest mateix diumenge i a les 6 de la tarda davant el CBT de Les Plata.